Segon, de batxillerat de Ciències Socials. Tema, probabilitat. Apartat 4, probabilitat condicionada. Bé, en aquest apartat anem a estudiar el cas quan tenim que calcular una probabilitat condicionada, és a dir, una probabilitat quan el resultat que anem a obtindre dependrà de resultats anteriors o de situacions anteriors. Anem a veure que bàsicament en la probabilitat condicionada ens trobarem en dues situacions diferents. Quan un resultat depèn de lo que hem obtingut anteriorment o quan en un experiment aleatori, una experiència aleatòria, anem a estudiar dos característiques diferents i anem a estudiar què passa en una característica en funció de lo que hem obtingut en altra. ¿Vale? Per tant, la probabilitat condicionada sempre va a dependre o bé d'una situació, entre cometes, que la podem temporalitzar o bé va a dependre d'estudiar diferents característiques dins d'una mateixa experiència aleatòria. Comencem. Apartat 4. Probabilitat condicionada. En la probabilitat condicionada, bàsicament us aneu a mirar que els successos que anem a estudiar en una probabilitat condicionada, un succés A i un altre succés S, van a ser successos que van a ser prou diferents, bé perquè se diferencien en el temps o bé perquè se diferencien en la característica a estudiar. Esta és la raó de que hem representat els dos successos, un amb un elipse i un altre amb un rectangle, perquè vos adoneu que estem parlant dos successos que en el fons són prou diferents. La probabilitat condicionada serà aquella part, ¿vale?, aquella part del succés A que pot ocórrer en funció de que abans ha corregut el succés C. Per tant, la probabilitat condicionada del succés A donat C només podrà ser aquesta panda que tenim pintada d'un gris més claret. ¿Okay? Bueno, tot això que hem comentat ho tornem a expressar a veure si s'entén una miqueta millor. ¿Vale? Viu. Nota, diu, la probabilitat condicionada apareix quan en una experiència aleatòria tenim moments diferents. Per exemple, traiem dues boles d'una bossa i estudiem els resultats de la segona en funció de la primera. O bé, estudiem dues característiques diferents dins de la mateixa experiència. Per exemple, tinc boles de diferents colors i numerades i estudia què passa quan és par i roja. ¿Vale? Fixeu-vos bàsicament que quan tenim probabilitat condicionada tenim dos successos diferents, ¿vale?, prou diferents on un afecta a l'altre. D'acord? Bueno, a l'hora d'estudiar la probabilitat condicionada, bàsicament hi tenim un teorema, ¿vale? El teorema es diu que donats dos successos A i C, anomenem probabilitat d'A condicionada a C, i lo representem com P d'A donat C, com la probabilitat d'A condicionada a C serà la probabilitat d'A intersecció C partit per la probabilitat de C. És a dir, que la probabilitat de la intersecció dels successos A i C serà igual a la probabilitat del succés C per la probabilitat del succés A condicionat a C. Bé, aquesta fórmula o aquesta altra de baix, que en el fons és la mateixa, és fonamental que la tinguem clareta, ¿vale? La probabilitat d'A condicionat a C és la probabilitat d'A intersecció C partit per la probabilitat de C, ¿vale? I a fi de comptes s'està dient que la probabilitat d'A condicionada a C és el nombre de vegades que succeeix el fenomen A donat que sabem que ha succeït el fenomen C, ¿vale? Això ho veurem sobre exemples i s'entendrà. Bé, abans d'explicar una miqueta, de veure algun exemple, anem a veure quan dos successos són independents, perquè la independència de successos depèn també de la probabilitat condicionada. Definició, direm que dos successos són independents si la probabilitat d'A condicionada, és a dir, que ocorrisca el fenomen A donat que sabem que ha ocorrit el succés C, si és això, la probabilitat d'A condicionada C és igual a la probabilitat d'A. I que la probabilitat de que ocorrisca el succés A donat que ha passat el succés A sigui igual a la probabilitat de C. És a dir, per a veure si dos successos són independents, tenen que comprovar aquestes dues condicions. A la pràctica, ¿vale?, si dos successos són independents, es verifica simplement aplicant, comprovant aquesta propietat. Quan la probabilitat d'A intersecció C és igual a la probabilitat d'A per la probabilitat de C, en aquest cas, ¿vale?, els nostres successos són independents. ¿Vale? Per tant, direm que dos successos són independents quan la probabilitat d'A intersecció C és el mateix que la probabilitat d'A per la probabilitat de C. Mireu, ja hem comentat el que eren successos independents. Però hi ha una cosa que és prou important. I és que no hem de confundir, és important no confundir, ¿vale?, és important no confundir successos independents, és a dir, que la probabilitat d'A intersecció C és la probabilitat d'A per la probabilitat de C, amb el que anomenem successos incompatibles, que són aquells
cuya intersecció és igual al 8 i, per tant, la probabilitat de la intersecció és igual a 0. Per tant, quan tenim successos independents, la seva probabilitat no és 0, d'acord? Mentre que quan tenim successos incompatibles, la seva probabilitat serà 0. Bueno, anem a veure un exemple ara ja per a que això s'entenga molt millor, d'acord? Diu, exemple, diu, llancem dos daus i apuntem la diferència dels resultats obtinguts, vale? I en els vídeos anteriors havíem tingut un exemple on llançaven dos daus i apuntaven la diferència, vale? I es demana que calculem la probabilitat d'obtenir un 3 en la diferència, o sigui, que la diferència sigui 3, donat que el primer dau, que en el primer dau hem tret un 2, d'acord? És a dir, la probabilitat de que la diferència sigui 3, donat que en el primer dau hem tret un 2. Aquí seria molt útil, anem a escriure la taula dels possibles resultats. Si fem aquesta taula, anem a fer el dau primer, seria, anem a ficar que siguin les columnes, és a dir, que en el dau primer vam tindre un 1, un 2, un 3, un 4, un 5, un 6, i en el dau segon hem tingut un 1, un 2, un 3, un 4, un 5, un 6. Està clar que si en el primer dau traiem un 1 i en el segon un 1, doncs la diferència serà 0. Si en el primer hem tret un 2 i en el segon un 1, la diferència serà 1. I així successivament. Aquesta taula ja l'hem fet unes vegades, per tant, no la comentem més. Bueno, la probabilitat de que la diferència siga un 3, donat que en el primer dau sigui un 2, ho podem calcular de dues maneres, vale? Podem aplicar, en primer lloc, la definició que hem fet de probabilitat condicionada. La probabilitat que la diferència sigui igual a 3, donat que el primer dau és igual a 2, seria igual a la probabilitat de que la diferència sigui 3 i en el primer dau haia tret un 2. I partim per la probabilitat de que el primer dau haia tret un 2. Bé, que la probabilitat de que la diferència sigui 3 i en el primer tret ja t'he ganat un 2, seria només aquesta situació d'aquí, ¿vale? La diferència és 3 i he tret un 2, només hi ha un cas possible, la seva probabilitat serà 1 de 36 casos, per tant seria 1 de 36. Per tant, altra banda, la probabilitat de treure un 2 en el primer dau podria ser que, podria ser qualsevol d'aquests casos que tenim aquí, és a dir, que tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6 casos possibles, 6 casos favorables de 36 casos que hi ha en total, d'acord? Per tant, seria 1 partit per 36 i 6 partit per 36, que si ho simplifiquem, 36 i 36 se'n van i me queda que és exactament un 6è. Podríem calcular, bé, això l'hem fet calculant-ho aplicant directament la definició que hem donat de probabilitat condicionada. Bé, això també ho podem calcular directament. La probabilitat que la diferència sigui igual a 3, donat que en el primer tret és tot un 2, lo podríem mirar com casos favorables partit per casos possibles. Donat que en el primer dau he tret un 2, els únics casos possibles serien aquests d'aquí, aquests 6 casos, d'acord? Per tant, tenim 6 casos possibles. I d'aquests 6 casos possibles, en els quals la diferència és un 3, només hi ha un. Per tant, seria un partit per 6. Per tant, i és important que ho veiem, calcular la probabilitat condicionada ho podem fer de dues formes diferents, o bé aplicant la definició i a partir sobre la definició calculant les dades, o bé si lo tenim expressat i se veu molt clarament, simplement podem aplicar també la llei de Laplace i veure els casos favorables entre els casos possibles. Com vos fixeu, la segona opció sempre és la, si se pot, la més fàcil, no sempre va poder ser, però sí podem, intentarem utilitzar la segona, en aquest cas, que la diferència sigui un 3, donar que el primer dau sigui un 2, ens fixem que només són possibles els resultats d'aquesta columna i d'aquests favorables només tinc 3, 1, d'acord? Que seria aquest d'aquí, ok? Bé, veiem a continuació un segon exemple de tot el que hem comentat abans, ¿vale? Per exemple, aquest d'aquí, diu, en una urna tenim boles de diferents colors i numerades segons el dibuix. Tenim una bola verda amb el 1, una bola verda amb el 2, una bola verda amb el 3 i una bola negra amb un 4. I es pregunten quina seria la probabilitat de que tinguem un nombre paral·lel donat que la bola és verda. Anem a veure la situació d'abans, de casos favorables partit per casos possibles. A veure, els casos possibles únicament van a ser aquests dos d'aquí, perquè sabem que la bola és verda. Donat que la bola és verda, els casos favorables de ser parell només hi ha un cas favorable, uno. I els casos possibles, fixeu-vos que són dos, ja que tenim una bola verda i par i només tinc dos boles verdes. Llavors la probabilitat de parell i verde només seria un 6è, ok? Bé, en el segon es demana la probabilitat de que siga negra donat que la bola és parella. Fixeu-vos que només podem estudiar aquests casos en què la bola és parella. Només tenim aquests dos casos en els quals la bola és parella. I es demana la probabilitat de que siga negra donat que és parella.
Casos favorables d'estos dos només tenim un, i mentre que casos possibles, fixeu-vos que n'hi ha dos de parells. Llavors la probabilitat serà també un partit per dos. En el tercer cas es demana la probabilitat de que sigui parella. La probabilitat de que sigui parella teniu, fixeu-vos que ara en aquest cas no n'hi ha cap condició. Llavors casos favorables tenim dos, un i dos. I casos possibles, pues resulta que en aquest cas tenim quatre possibles boles a extraure. Llavors, o sigui, dos quarts que dona un mig. Ara ens pregunten en l'últim apartat la probabilitat de si els successos parell i per són independents. És a dir, per a que dos successos siguin independents s'ha de complir que la probabilitat seran independents si la probabilitat de que sigui parell i verd, o sigui parell i intersecció verd, és igual a la probabilitat de parell per la probabilitat de verd. La probabilitat de que sigui parell i verd, la probabilitat de que sigui parell i verd seria, fixeu-vos que serien, quants que són parells i verds? Parells i verds només tenim un d'aquí, d'acord? Casos favorables, un. I casos possibles, quatre. Un, dos, tres i quatre. Per altra banda, tenim, a veure si ho podem veure, la probabilitat de ser parell, fixeu-vos que serien dos casos favorables partit per un, dos, tres i quatre casos possibles. Serien dos de quatre, que l'havíem calculat abans, que és un mig. Per altra banda, la probabilitat de ser verd, tenim casos favorables, dos. Un i dos. I casos possibles, 4, ja que tenim 4 boles, és a dir, 2 quarts, que és un mig. Per tant, la probabilitat de parell per la probabilitat de verd seria un mig per un mig, que dona un quart. I per altra banda, la probabilitat de que sigui parell i verd també donava un quart. Per tant, en nostres dos successos, els successos són independents, ja que un no depèn de l'altre. Okay? Per últim, per a finalitzar el nostre vídeo, anem a estudiar l'apartat 4.1. I l'apartat 4.1 ens indicarà com es fa l'estudi de la probabilitat amb taules de contingència. Bé, sempre que nosaltres tinguem una experiència aleatòria on estudiem dues característiques diferents, ¿vale? D'acord? On les característiques es repeteixen, ¿vale? És a dir, a veure, n'hi ha molts elements que tenen la característica 1, les característiques 1 i molts elements que tenen la característica 2, és molt útil utilitzar taules de contingència per a estudiar la probabilitat. És el que comentem aquí. Diu, quan una experiència aleatòria estudiem dues característiques diferents que es repeteixen, és molt útil l'ús de taules de contingència. Les taules de contingència van a ser de la forma següent. Les taules de contingència ficarem, per una banda, en les columnes ficarem la característica 1, és a dir, aquí tindrem tots els elements de la característica 1. Per exemple, si parlem de colors, doncs verd, negre, roig, blau, etc. I en les files ficarem la segona característica a estudiar. Doncs, per exemple, jo que sé, pot ser el número que té. D'acord? Per altra banda, afegirem una columna més, ¿vale? Esta columna més, aquí ficarem el total d'elements que tenen la característica 2. És a dir, si per exemple aquí les boles que tenen el número 1, aquí serà el total de boles amb el número 1. Si aquí tenen les boles que tenen el número 2, aquí serà el total de boles amb el número 2. També afegirem una fila extra on ficarem el total d'elements de la característica 1. És a dir, que aquí ficarem, per exemple, si això era en colors, si són boles verdes, el total de boles verdes. Si són les roges, aquí tenim el total de boles roges, ¿vale? I per últim, aquí pondré el total de les experiències aleatòries que tenim, el total, el global, ¿vale? Bueno, amb això podem estudiar d'una manera molt més senzilla les probabilitats condicionades en problemes on estudiem més d'una característica, sobretot quan estudiem dues característiques diferents. Veiem-lo això amb un exemple. Veiem aquest exemple que es permetirà veure com les taules de contingència són molt útils. Exemple, diu, tenim una urna amb les boles següents. Tenim una bola roja amb el número 1, una altra bola roja amb el número 2, una bola negra amb el número 1, una bola negra amb el número 1, una bola negra amb el número 2, una bola verda amb el número 1 i tres boles verdes amb el número 2. I ens demanen el següent. En primer lloc, fer la taula de contingència. Calcular la probabilitat que siga negra, donat que hi hagi un 1, la probabilitat que hi hagi un 2, donat que és roja, donat que hi hagi que és roja, i la probabilitat que sigui negra. Fixeu-vos que en totes aquestes boles estem estudiant tenim dues característiques diferents molt claretes. Per una banda, el número de les boles, que pot ser o 1 o 2, i per altra banda, el color de les nostres boles, poden ser roges, negres o verdes. Per tant, anem a construir la nostra taula de contingència, a veure si me cap aquí i se pot veure prou bé. Mireu, en la nostra taula de contingència, per una banda anem a estudiar el color i per altra banda, en aquesta casa, anem a estudiar la numeració, els números, ¿vale? Bueno, s'entén, la numeració, que m'ha quedat una miqueta junco.
numeració, ¿vale? Bueno, si ens fixem, nosaltres tenim que les boles poden ser negres, verdes o roja. Afegirem una columna més fent una ficar el total del número i una fila més on ficarem el total del color. Fixeu-vos, les boles poden ser negres, verdes o roges o poden tindre el número 1 o el número 2. Anem al primer, la columna d'aquí. Boles negres amb el número 1, si ens fixem, boles negres amb el número 1 tenim una i dues, per tant aquí fiquem un 2. Boles verdes amb el número 1, si ens fixem, tenim una i per tant aquí col·loquem un 1. I boles roges amb el número 1, exactament també tenim una. El total de boles amb el número 1, si vos fixeu, seran totes aquestes, són 2, 3 i 4. Si les contarem aquí també veureu que dona 1, 2, 3 i 4. Ara, per altra banda, anem a veure les boles amb el número 2. De negres amb el número 2, si vos fixeu, tenim 1. De verdes amb el número 2 tenim 1, 2 i 3, 3. I de roges amb el número 2 tenim 1. Per tant, el número total de boles amb el número 2 seran 1 més 3, 4 i més 1, 5. Que fixeu-vos correspon 1, 2, 3, 4 i 5. ¿Vale? Finalment, en l'última fila fiquem el total de boles de cada un dels colors. El total de boles negres són 3, 2 més 1, 3, 1, 2 i 3. El total de boles verdes són 4. ¿Vale? 3 més 1, 4 o 1, 2, 3 i 4. I el total de boles roges seran 2. 1 més 1, 2. El total de boles, el total d'elements que té el nou, que tenim aquí en el total de boles, són exactament 9. Bueno, a mi esta taula de contingents ara contestar a les preguntes d'abans va ser molt fàcil. Anem a començar amb la primera pregunta. Era la probabilitat de que una bola sigui negra donat que ha eixit el número 1. Si ha eixit el número 1, fixeu-vos que en este cas ens situem en esta situació d'aquí, ¿vale? Estem aquí, ha eixit el número 1, jo sé que ha eixit el número 1. Luego, si ha eixit el número 1, el número de casos favorables de que sigui negra seria aquest d'aquí, són 2. Mentre que el número total de casos en què pot eixir el 1, casos possibles, són 4, ja que el número de boles que tenen el número 1 són 4. Luego la probabilitat serà 2 partit per 4. Ara, si mirem el cas C, es demana la probabilitat de que hàgim tret un 2 donat que la bola ha sigut roja. Si la bola ha sigut roja, sabem que estem en aquesta situació d'aquí, ¿vale? Per tant, tenim el número de casos favorables en què és un 2 quan la bola és roja, és un 2 quan la bola és roja, sabem que és 1. Mentre que el número de casos possibles és exactament 2, ja que tenim exactament dues boles roges, llavors serà un mig. ¿Ok? Bé, per altra banda, ara ens demanen que calculi la probabilitat que una bola sigui negra. Però la probabilitat que sigui una bola negra seran el número de casos favorables, i fixeu-vos que el total de boles negres és 3, partit per el número de casos possibles. En aquest cas tenim que n'hi ha 3 casos favorables, ja que en total tenim 3 boles negres, i casos possibles seran les 9 boles que tenim, llavors seran 3 novens. Bé, ja amb això hem acabat aquest vídeo. Hem vist les grans possibilitats que té les taules de contingència a l'hora de calcular, sobretot, probabilitats condicionades. Fins aviat!